Mauricio Macri vol que la Cort Penal Internacional investigui els presumptes delictes contra la humanitat comesos pel govern de Nicolás Maduro en les pròximes setmanes i probablement amb el suport de Colòmbia, Xile i el Paraguai presentaran la sol·licitud davant el tribunal. Macri diu està convençut que Venezuela es violen sistemàticament els drets humans atropellant l'oposició i els ciutadans en general. Avui els veneçolans s'han despertat amb 5 zeros menys als seus comptes bancaris. El govern de Maduro ha posat en marxa la reconversió del bolívar, que passa a anomenar-se Bolívar Sobirà. A més, el salari mínim del país es multiplicarà per 35 a partir de dia 1 de setembre. Són mesures que ja han provocat una pujada generalitzada dels preus, una hiperinflació que, segons el Fons Monetari Internacional, tancarà l'any en 1 milió %. Davant tots aquests canvis, els partits opositors han convocat una aturada i una protesta nacional per demà i també en volen debatre les conseqüències al Parlament. Mentrestant, l'èxode massiu de veneçolans cap a altres països llatinoamericans ha provocat alguns incidents, com aquest atac a un centre d'immigrants al Brasil. A més, alguns països comencen a exigir-los el passaport per entrar. Davant això, l'ONU demana a les nacions d'acollida que es respectin els seus drets i la seva dignitat. Els Estats Units han anunciat que durà un vaixell hospital en aigües colombianes per fer front a l'arribada de milers de veneçolans.